Hola, sóc el Joan, benvinguts al canal. En aquest vídeo anem a comentar l'examen de llengua catalana i literatura, val? L'examen de l'EXPAU, de l'accés a l'EXPAU a la Universitat de Catalunya de l'any 2022, la sèrie 3 que correspon, vale, a l'examen del setembre del 2022. Anem a fer com sempre, és a dir, anem a saltar l'apartat A i l'apartat B i anem a mirar la part comuna. Vale? És a dir, anem a mirar l'exercici 3, en aquest cas la reflexió lingüística. Diu, indiqueu l'anàlisi correcta de les oracions o els sintagmes subratllats. És a dir, la primera frase. Vale? Diu, o tal vegada va ser condemnat pels reialistes a l'espant d'aquella mort tapiada. Tenim aquí opcions, complement agent, complement directe, atribut, complement de l'adjectiu. Vale? Ens posen coses que ens poden fer dubtar, és a dir, ens posen atribut, tenim el verb ser, però hauríem de veure que això és una oració que està en passiva, val? Va ser condemnat. Aleshores, no serà atribut. El complement directe tampoc hi seria i en aquest cas tindria preferència, evidentment, el complement agent que en una oració passiva és el que hi ha després del verb quan ens diu el per qui està fent, no? És a dir, en aquest cas, pels reialistes, això seria complement agent. Vale? No seria complement de l'adjectiu, tot i que estigui després d'un adjectiu. El 3.2 diu, la digitalització propulsa el nostre coneixement d'una manera exponencial. Vale? És a dir, ens diu aquí complement del nom, complement o objecte directe, subjecte i complement circumstancial. Vale? Aquí tenim el nostre coneixement d'una manera especial. Podria crear confusió aquesta D que podria ser o podríem pensar que seria un complement de nom, però en aquest cas, si nosaltres canviem d'ordre l'oració, és a dir, si diem la digitalització propulsa d'una manera exponencial el nostre coneixement, és a dir, si ho canviem d'ordre també té sentit la frase, per tant, el d'una manera exponencial no té res a veure, diguéssim, amb el coneixement. És a dir, no concorda, bueno, no concorda, no és un, vale? No és un complement, diguéssim, del nom. Aleshores, com que pot anar directament amb el verb, seria un complement circumstancial, perquè ens diu com propulsa aquest coneixement, és a dir, aquest coneixement el propulsa, vale? D'una manera exponencial. Per tant, complement circumstancial de moda. El 3.3 diu, un matí els vaig cremar, absurdament, amb un munt de fulles de tardor que vaig recollir pel breu jardí de la casa. Vale? És a dir, aquí tenim una oració que comença amb un què. Aleshores, sempre que les oracions comencen amb un què, en principi poden ser subordinades, substantives o adjectives. Això seria una mica el més normal. Vale? Com sempre diem, és a dir, si el què el podem substituir per al qual, la qual, els quals o les quals, serà adjectiva. Si podem substituir tota l'oració per això, serà una oració subordinada substantiva. Vale? Aquí, en aquest cas, amb un munt de fulles de tardor, les quals vaig recollir, és a dir, aquest què, vale? El podem canviar per les quals, aleshores seria una oració subordinada adjectiva o de relatiu de complement del nom, que seria la funció que, diguéssim, sempre fan aquestes adjectives. Vale? La següent, el 3.1.4, diu, em prenc uns bejolís jove, fresc i pastós a l'hotel on moria estèril i abatut Oscar Wilde, on de vegades passeja la seva ceguesa i el seu papissoteig. Jorge Luis Borges. És a dir, aquí ens diu, on de vegades passeja, què passeja? La seva ceguesa, vale? És a dir, la seva ceguesa és passejada, podríem fer, vale, la passiva, també ens respon a la pregunta què, ho podríem substituir per la passeja o els passeja si ho agaféssim tot, per tant, això seria un complement, val, o objecte directe. L'última ens diu, aviat, la meva esposa es va acostumar a absentar-se hores i hores sense donar-me cap explicació. Vale? Aquí hauríem de veure que el verb
va acostumar, vale? Ens implica, és a dir, ens demana la preposició a, es va acostumar a això. Per tant, com que ens demana aquesta preposició, vale? La preposició a, seria un complement de règim preposicional. Vale? És a dir, complement de règim o complement preposicional. Vale, anem a l'exercici 3.2. Ens diu, completeu les oracions. A veure si es vol estar quiet aquí. Completeu les oracions següents amb la forma correcta de les dues que hi ha entre parèntesis. És a dir, ens diu, no ha dormit, tenim aquí gens o res, vale? No has dormit gens, posaríem, no? És a dir, no has dormit res, no. Que hi ha res que et preocupi, vale? Aquí no diríem que hi ha gens que et preocupi, és a dir, aquí quasi que una mica a vegades també per deducció, aquest dels gens i el res els podem acabar fent. Vale? M'agrada que vinguis a sopar, ja em diràs què vols que et prepari. És a dir, aquí tenim un què amb accent i un què sense. El què amb accent, en principi, ha d'anar després d'una preposició o és una pregunta o una pregunta indirecta. Per tant, aquí la segona oració, és a dir, ja em diràs què vols que et prepari, és com una pregunta indirecta, no? Per tant, aniria amb accent al què. No trobo en lloc en Jaume, en lloc d'amagar-se, hauria estat més noble que hagués admès el seu error. Vale? És a dir, no trobo en lloc junt en Jaume, és a dir, aquest aniria primer, és a dir, no trobo en lloc en Jaume, que vol dir no el trobo a cap lloc. Val? És a dir, aquest en lloc junt ho podríem, diguéssim, canviar per a cap lloc. I en lloc d'amagar-se hauria estat més noble que hagués admès el seu error. És a dir, en lugar de esconder-se, val? És a dir, aquest separat el podem canviar per un en lugar de. Val? La D diu, després de saber la notícia, va baixar o abaixar el cap desconcertat i va abaixar les escales tan de pressa com va poder. No? Aquí posaríem primer abaixar el cap, no? I va baixar les escales, val? És a dir, el segon seria aquest, baixar les escales tan de pressa com va poder. I l'última, tenim el quan sense T i el quan amb T. Quant de temps fa que no els veus? I el darrer cop va ser quan vam acabar la carrera. Vale? Aquí una mica és el mateix que passa amb el tant amb T i sense. És a dir, si fem la traducció al castellà, el que porta T és el que porta T en català. Vale? És a dir, ¿cuánto tiempo hace que no lo ves? Que no los ves. És a dir, en aquest cas, el primer aniria amb T. Vale? I l'altre seria, el darrer cop va ser quan vam acabar la carrera. És a dir, aquest cuando, vale? Seria en castellà, aniria sense la T. El 3.3 ens diu que completem les oracions següents amb la forma verbal correcta del verb que hi ha entre parèntesis. No podeu utilitzar, com sempre, formes perifràstiques. Vale? És a dir, no podem utilitzar amb el vaig, sinó que simplement hem de fer servir el verb que ens donen sense cap ajuda. Aquí tenim el verb ajupir. Aleshores, aquí diu que et veuran. Això seria, vale, un imperatiu, seria una ordre. I aquí posaríem ajup. Vale? És a dir, tu, ajup, guionet, te, ajupta, que et veuran. Tu, no li, i tens el verb fer, gens de cas, sempre es queixa. Vale? Tu, no li, facis. Vale? Moltes vegades, això parlant, normalment ja ens surt bé el verb que diríem. Vale? El que passa que hem de vigilar ortogràficament a veure com els escrivim. Entre les runes, continuen, aquí ens aniria el gerundi, no? És a dir, continuen apareixent restes de la muralla que envoltava el poble. El D, en cas que no tenim el verb voler rebre més missatges, no contesteu aquest correu electrònic. Vale? És a dir, aquí, fins que no mirem aquesta part de contesteu, no sabem, en principi, quina persona hauríem de posar aquí. No? Per tant, en cas que no vulgueu, vale? Amu, vulgueu rebre més missatges, no contesteu aquest correu electrònic. I l'última, e vosaltres, i tenim el verb treure, vale? Vosaltres, tornaríem a tenir un imperatiu aquí, traieu els mobles vells del carrer el dia que us toca i no qualsevol dia. Vale? Aquest traieu a mà, és a dir, la primera, traieu. Vale? El 4, 3.4, ens diu que
Subratllem en el text només les 5 grafies que corresponen al so fricatiu alveolar sonor, vale? És a dir, la Z, vale? És a dir, la S sonora. Aquí, en aquest cas, els carrers, vale? Aquesta S de carrers, o sigui, d'ELS, que s'empalma, diguéssim, amb carrers, no ho seria, seria sorda, perquè després hi ha una K que és sorda, per tant, aquesta S, vale? Acaba sent sorda. Aquí aquesta S sí que es sonoritza perquè després tenim una vocal, per tant, els carrers eren, vale? És a dir, s'ajunta amb una sonora després, per tant, acaba sent sonora. Si s'acabés aquí la frase carrers, seria sorda. Aquí amb plens de gent ens passa el mateix, és a dir, aquesta S final de mot seria sorda, però com que està dins d'una frase que després la consonant que hi ha després és sonora, el que fa és sonoritzar la S i passa a ser una Z. Vale? De gent i tot era alegria. El que m'impressionà, la doble S mai serà sonora, és a dir, sempre serà sorda. Més foren, és a dir, aquesta S també és sorda perquè després la F el que fa és ensordir-la. Si fos sola també seria sorda ja, però en aquest cas l'haver-hi la F no ens canvia. Vale? Les danses, aquesta S de les danses, a l'haver-hi la D després, que és sonora, fa que aquesta S es sonoritzi. Val? Per tant, aquesta S acaba sent una Z. I aquí tindríem un altre cop el mateix, és a dir, aquesta S, vale? Només aquesta d'aquí, també es sonoritza perquè danses, la primera no, que és sorda, però la de després acaba estant entre vocals, diguéssim, vale? És a dir, tenim aquesta E i aquesta I, per tant, la S del mig acaba sent sonora. Aquesta S de les poesies és sorda perquè després de la P, és a dir, SP, vale? La P com que és sorda no sonoritza la S de les. I aquí tenim una S entre vocals, és a dir, poesies, per tant, aquesta S acaba sent sonora també. Vale? L'última, la de final de mot, no ho seria, seria sorda. Vale. I el 3.5 diu, completeu les oracions següents amb els verbs, substantius o adjectius adequats derivats dels mots que hi ha entre parèntesis. Vale? És a dir, tenim aquí 5 oracions i ens posen entre parèntesis frases i hem de posar la paraula... Ai, entre parèntesis frases, ens posen paraules, perdó. I hem de posar aquesta paraula, vale, adequada a l'oració que ens donen. En Joan és una persona coneguda per la seva... I aquí hauríem de posar, és a dir, tenim l'adjectiu honest i hauríem de posar el nom, el substantiu, vale? Per la seva honestedat. Vale? Aniria amb el mateix lexema, la mateixa arrel que honest i acabat amb edat. Vale? Amb el cop, la tassa es va i tenim aquí crostó una mica. És a dir, es va com trencar una mica, no? Va fer una esquerda, es va escrotonar. Aquest és un verb una mica així que no fem servir cada dia, diguéssim, però amb el cop la tassa es va escrotonar. Vale? Posaríem l'infinitiu perquè tenim aquí el vaig. La C diu, després d'aquella reunió tan desagradable, li va quedar al cap vent, i tenim aquí la paraula boira, vale? Per tant, li va quedar al cap vent. Necessitaríem aquí un adjectiu per dir com li va quedar al cap. Vale? Emboirat. MB, vale? MB alta, emboirat. En arribar a l'aeroport, l'avió va fer un, i tenim aquí el verb aterrar, vale? Un aterratge d'emergència. No? Aterratge, fixem-nos com s'escriu aterrar, per tant, aterratge, és a dir, primer amb E, vale? Aterratge amb T i G. Encara que havia anat a la perruqueria, la Maria va tornar a casa tota. Aquí tindríem dues opcions, és a dir, aquest encara que el que ens diu és que, tot i que, és a dir, ens dona una mica de contraposició, no? És a dir, hauria de tornar pentinada, però resulta que no, no? És a dir, encara que va anar a la peluqueria, va tornar descabellada, és a dir, podríem posar, vale, el prefix des al davant, descabellada, i també s'acceptaria escabellada, vale, que significaria el mateix.